a dia d'avui que Olot, una ciutat tan garrotxina com aquesta, el fet de veure una persona negra que parli el català i encara hi hagi gent, sobretot gent gran, que es sorprengui, és bastant xocant. I això sembla una cosa molt òbvia, que una persona ben nascuda aquí hauria de saber parlar el català, però que a dia d'avui hi hagi gent que es sorprengui, és un tema bastant sorprenent. Bueno, a mi em sorprèn molt que la gent sorprengui d'aquest tema i fa mal. Fa mal perquè és un tema que, ostres, el meu germà portarà 12 anys, però que ell visqui això, que encara no acceptin que ell parli o que sàpiga parlar català. El missatge que es dona és com permanentment, pel teu color de pell, no ets olotí. No ets olotí. Et tracto com un extern. Sí, i la primera pregunta que m'has fet, bueno, començant això, com em sento, a vegades hi ha molts joves nascuts aquí que no se senten olotines, no se senten catalanes, perquè hi ha aquest rebuig, hi ha aquest matxaque dia tras dia, que és això, dia rere dia, que és això, no ets català. Aquest missatge sempre t'ho diuen, de, ostres, vas al súper i et dirigeixen en castellà, vas a un lloc, et dirigeixen en castellà, inclús si tu has començat la conversa en català, hi ha aquest matxaque de, no, tu per al simple fet de ser negre, marroquí, d'origen asiàtic, o que no siguis autòcton, perquè ara autòcton, qui és autòcton, saps? Qui és d'aquí? Veiem que a Olot hi ha una diversitat, té una riquesa cultural immensa, però aquest imaginari intercultural és gairebé com una utopia. El posicionament que tenen ara mateix és quedar bé. Si veuen que aquest grup o aquest grup motor intenta encendre una miqueta el foc, doncs baixar els fums i dir, vale, ara farem una roda de premsa, ara presentarem això, ara farem això i això, però no volen fer la feina. La sensació que a mi em dona com a persona racialitzada, no volen pal·liar o no volen solventar el problema, ja que no volen quedar malament. De fet, hi ha molta gent que estarà al corrent de que quan es va intentar moure tot això ho van fer a través de medis de comunicació com poden ser TV3, TV Olot, La Comarca, i a partir d'allà, ja que veien que els quedaven malament, és quan intentaven fer coses i moure coses ràpidament. Però ara mateix ha estat durant un any sencer sense fer res i ja tenir propostes concretades, perquè eren propostes concretades, farem això, tot calendaritzat, teníem un cronograma que ja estava tot fet, és bastant lamentable. Tot això fa que els joves ja en aquest dia no vulguin reivindicar gaire els seus drets, perquè ja veuen no sé com dir-ho, la guerra perduda. És com anar a la guerra ja sabent que perdràs, perquè el monstre que tenim al davant, que és el racisme institucional, és bastant dur, perquè ja prèviament ja el tenien, que el va patir els seus pares, el pateixen els seus germans grans, i el meu germà tindrà de combatre aquest racisme. Però sé que hi ha moltes entitats, hi ha molts joves que estan tirant endavant i seguiran picant pedra a dia d'avui. I això fa encoratjar una miqueta la feina que fan moltes entitats que poden ser el MAS, que poden ser Sos Racisme, SAGUE, entitats de quilòmetre zero que, esclar, que necessiten més representativitat dins dels medis de comunicació, autors de llibres que expliquen el que és la realitat de l'Estat, que implica ser negre dins de l'Estat o que implica ser immigrant dins de l'Estat, i tot això ajuda a encoratjar una miqueta aquests joves que vindran enrere, però és clar que hem de picar molta pedra. Que no se desanimin. Serà molt complicat, és molt difícil. Ho he comentat abans, el tema de la salut mental no es parla gaire, sobretot dins de les nostres comunitats és un tabú parlar de la salut mental, perquè tenim aquesta ideologia que els negres o les persones provenients del continent africà són persones fortes mentalment, però arriba un moment de la vida que no pots més. Jo, una de les paraules que dirigiria als que venen darrere meu, que no es desanimin, que lluitin, que si se senten catalans, són catalans. Si se senten que són d'un altre lloc, doncs igual, però és això. A mi m'agrada veure el meu germà parlar el català, m'encanta, que parli el soninquè m'encanta també, que ara mateix es vol deixar el cabell afro i és una manera de reivindicar també la seva identitat,
I tot això és resistència, i que no es desanimin i que lluitin per lo que ells sentin dins el seu cor. Doncs Mari Drame, moltes gràcies. A tu.